Doncs pel procés creatiu d'una ofrena elèctrica, a mi el que em va inspirar molt, que és una cosa que m'inspira molt en general de tota la feina que faig, és saber entendre el que hi ha més enllà de les coses que veiem, no? Doncs de la Fundació Sunyol, en aquest cas, era, bueno, sí, molt bé, però aquesta fundació existeix per què? No? O pot estar operativa per què? Doncs perquè, entre altres coses, hi ha tot un flux d'electricitat que és el que la nutreix, no? I que pot fer-hi que les obres es conservin, perquè una col·lecció sense electricitat i sense conservació no existeix. I llavors l'idea va ser això, fer com un tema d'enginyeria inversa, que vol dir anar tibant del fil fins a arribar a la font d'electricitat, no? I atendre totes les infraestructures elèctriques de la ciutat de Barcelona, que estan molt opaques i realment no les coneixem i no sabem com funcionen, i poder accedir a aquest espai que és la central tèrmica, que és un lloc que tampoc hi pots accedir. Si vam veure la foto que vam tirar, de fet, la vam tirar d'estranquis, posant la càmera per darrere la valla, saps? I tirant la foto com ben podeu. Dic, va ser bastant complicat, no? I dius, bueno, com pot ser aquestes infraestructures que, bàsicament, donen forma a la nostra societat en general, siguin tan ofuscades i les coneixem tan poc. No, doncs el procés creatiu i la motivació principal va ser aquesta.